Hola a totes i benvingudes. Les candidates de la Crida per Palma a les eleccions municipals del mes de maig han volgut encetar aquest nou espai. Un espai més informal en el que podeu dirigir-nos a vosaltres de manera més directa. Nosaltres no som polítiques professionals, sinó que som gent normal fent política i amb aquest espai voldríem poder xerrar amb vosaltres més directament. Mos tindreu per aquí xerrant un poc de tot, del projecte de la Crida, d'on som i d'on venim cada una de les candidates, del programa electoral i sobretot de la nostra ciutat i de com volem capgirar-la. I de si voleu estar al dia de les novetats, vos podeu subscriure al nostre canal de YouTube de la Crida per Palma. També mos podeu deixar comentaris en aquest vídeo a les diferents xarxes socials de la Crida per Palma, tant a Instagram com a Facebook com a Twitter, amb preguntes que tingueu sobre la Crida, temes que vulgueu que tractem i qualsevol comentari que mos vulgueu fer. I això és tot per avui, moltes gràcies i fins aviat, adeu!